cas també s'ha d'homenatge i sobretot de funeral d'acció de gràcies mossèn Salvador Cabrer. Benvinguda especialment a la família, que venim de Montroig complint el seu desig de que aquesta missa fos presidida pel mossèn Simó Gras. La setmana passada ha acabat els seus exàmens d'aquest curs que està estudiant a Roma. Us agraïm tot la vostra presència aquí en mig nostre. Les seves arrels per ell han estat molt importants tota la seva vida i doncs, que ens hi acompanyeu la família té molt significat en aquest moment. Benvinguts, doncs, germans i germanes, doncs, i els mossets que ens acompanyen, la majoria d'ells els coneixeu, són amics d'ell o que havien estat vinculats també a la nostra parròquia, al nostre arxiprestat Santa Coloma. Salvador, quan vam deixar el dir-li, amb les seves limitacions, però va viure per estimar. I va posar tota la seva vida al ministeri de l'amor. I aquest era el motor de la seva vida. I va estimar, no com un poeta, tot i que li agradava la poesia, sinó com un trobador, no reclòs a casa, sinó proclamant la paraula amb la seva veu forta, ruda, per les places i carrers d'aquest món encara en construcció. I el tiet va estimar la vida i la llibertat, va estimar la història i les històries, la llengua i la cultura, el país i els barris i pobles i parròquies que va servir. I ho estimava tot, perquè estimant, estimava encara més a Déu, encara més a les persones i a la seva dignitat. Avui estem convocats tots per la persona d'en Salvador. Ell que amb humilitat, amb tenacitat, en tot el que es proposava, ens va encomanar a molts de nosaltres a compartir doncs, el seu entusiasme en tot allò que es proposava. Ara podeu pujar, sisplau, tot un seguit de persones que han estat vinculades a mossèn Salvador, a en Salvador Cabrer, amb els diferents àmbits, des de la parròquia, a tots els moviments en què ell no tan sols podem dir que va participar, sinó que és el que li va donar contingut i els que van penyar. I especialment el barri de Cinc Carrius, que tanta petjada va deixar, doncs ens diran algunes paraules. Podeu pujar, sisplau, les persones que han de dirigir aquí alguna paraula. Despedida, mossèn Salvador Cabrer. Els que hem tingut la sort de conèixer mossèn Salvador Cabrer, el que avui acompanyem en el seu darrer viatge, sabem de la seva estima d'església, que tant el feia patir, i del seu compromís amb les persones i el món. El seu interès en la dignificació del paper de les dones en l'Església i per expressa voluntat seva, avui us dirigeixo aquestes paraules. Despedim un gran home i un gran creient, en Salvador Cabrer i Puig, mossèn Salvador. Ha estat un referent per a molta gent, creients i no creients,
Home recte, d'una gran fe i conviccions profundes. De jove, descobreix l'estima de Déu i sent la crida a entregar-li la seva vida dins l'Església per mitjà del sacerdoci i a través del servei als altres, principalment als més necessitats. Tota la vida es va sentir lliure. En primer lloc, i com deia un dels seus escrits de joventut, soc lliure. Ningú no pot impedir-me que em deixi abraçar pel pare. Ell està a punt, doncs jo també. Trobem-nos. I la pregària va ser una constant en la seva vida. I en segon lloc, capaç d'expressar les seves conviccions i denunciar les injustícies. Del seu testimoni escrit en queden 3 llibres i diversos articles. Creia fermament que res el podia separar de l'amor de Déu manifestat en Jesucrist, perquè per la fe som salvats en esperança i vivim anhelant ser plenament fills de Déu. Sacerdot en temps difícils, marcat pel Concili Vaticà II, conseqüent i coherent fins al final de la seva vida. Treballador constant en diverses parròquies on ha deixat empremta del seu tarannà obert, del respecte i dignificació de la dona, de saber compartir responsabilitats. Ha fet fer i ha deixat fer. I de ser un bon animador de la fe. Recordem com en les seves homilies i en les seves actuacions era present el seu compromís amb la justícia, la defensa dels més pobres i el concepte de país. Proper a la gent senzilla, en els fets i en el parlar. Conegut, respectat i estimat en els llocs on ha estat. Parròquia del Bon Pastor, Sant Francesc de Sales, Sant Oleguer, Argentona i Sant Miquel a Santa Coloma. Ha viscut el dolor a través de diverses malalties, amb agraïment per les ajudes rebudes, especialment a les persones que l'han cuidat de més a prop. Vivia amb serenor la trobada definitiva amb el pare i l'havia preparada. Sabia prou bé que Jesús li havia preparat estada. Ara ell ja descansa en les seves mans, aquelles mans en les quals es van parar i que ara l'acullen amb goig. Amant de la seva pàtria i el seu país, Mont-roig i la seva estimada Santa Coloma, professor i defensor de la llengua i la cultura catalana, amant de la poesia que memoritzava i recitava sovint. Aquest poble, el que tant m'estima i ara em despedeix, ha valorat la seva feina i la seva qualitat personal. Li va retre un homenatge que creia no mereixer amb la humilitat que el caracteritzava i ha posat el seu nom a la Biblioteca Municipal del barri de Sant Carlí, Biblioteca Salvador Cabré. Et trobarem a faltar. Ens deixes molts records, testimonis i acompanyaments personals i de grups. L'esperança de la trobada amb Déu és el teu darrer testimoni que guardarem en el nostre cor. I en paraules del poeta Maragall, el que tu tant admirades, ara que ja s'ha tocat els teus ulls humans, que Déu te n'obri uns de més grans per contemplar la seva faç. Així doncs, la mort serà una nova naixença a la presència del Pare. Allí ens trobarem. Gràcies, Salvador, gràcies per tot. Bé, bona tarda. A mi m'han dit que només tinc 30 segons. Miraré de complir. Millor, jo soc dels que penso que això s'acaba aquí, que no hi ha més vida que la vida, que està entrant a bojo per la porta a l'església aquesta. Però penso això i a la vegada penso que en el cas de Salvador Cabré això no val. No val perquè és necessari que la bondat continuï vivint. És necessari que el Salvador Cabré visqui. Perquè si no viu el Salvador Cabré, aquest món serà pitjor del que ja és, que
ja veig jo com està això. És necessari que el Cabré visqui. I jo vull dir-vos, senzillament, que el Cabré viu. El Cabré està aquí. El Cabré es passeja per Santa Coloma i sobretot pel seu barri estimat de Cimerrer. També vull referir-me a una persona que està aquí, que és la Pilar. Que és la persona que ens ha cuidat el Salvador Cabré els últims anys. I tu, tothom està encaparrat, Pilar, en que tu ets un àngel. I jo sempre et dic, Pilar, tu no ets un àngel. Perquè un àngel no pot fer les coses que tu fas. No pot fer-ho tan bé com tu ho fas. Tu no ets un àngel. Tu ets més important i millor que un àngel. Tu ets una dona, Pilar. Ets una dona. Moltes gràcies. Jo sóc un nen ja una mica gran, que va néixer a l'avinguda de la Font de l'Encina en una barraca, fill d'immigrants, com molts dels companys que estan per aquí amb mi. Vaig conèixer a Salvador Cabré quan tenia 13 anys en l'enterrament del meu pare. Des d'aleshores no he estat sempre molt a prop d'ell. De fet, vaig tenir l'honor de partir la meva casa a Argentona durant pràcticament un any i després he estat molt en totes les parròquies per les que he estat. A vegades tenim la sort de que la vida ens presenta una llum per tenir-la ben present, llum d'aquelles que sense modelar t'orienta. I en Salvador ens va orientar a molts nens com jo i va despertar en nosaltres l'interès intel·lectual. D'aquell barri van sortir advocats, arquitectes, molta gent que tenia molt que veure amb ell, amb la seva labor. Un home de compromís, de veritat, un exemple de vida. També ens va ensenyar el compromís amb la terra i amb la llengua, sempre present en la seva lluita. Recordo algunes coses d'ell, entre elles, quan en les converses que tenien a vegades amb ella, jo li preguntava, escolta, Salvador, de veritat, existeix a l'infern? A mi no m'agradaria despertar-me després de mort davant d'un Déu que condena a altra gent. Diu, Déu està boig d'amor, Andrés, no et preocupis, està boig d'amor, ell no condena ningú, ell està fet per integrar, per estar amb tots. Deia també que la vida, que Déu ens dona la vida per lluitar per ella, i no per esperar la mort, sinó per lluitar amb ràbia per la vida. L'última aportació que em va fer fa molt poc temps, quan estava a l'última etapa a l'hospital, em va trucar per dir-me, Andreu, vine a ajudar-me perquè aquesta gent no respecta la dignitat humana. Vine per mi. Sempre un lluitador, un exemple per tots. A la meva vida he tingut molts privilegis. M'han anat donant molts privilegis, la vida. I un dels que m'ha donat va ser poder ser presidenta de l'Associació de Veïns de Cimerrer. Una associació de veïns que, si no hagués estat per al Salvador, no l'haguessin tingut. Una associació de veïns que anava molt més enllà de ser simplement un lloc de trobada per fer una Santa Coloma millor. A Salvador tenia moltes qualitats. I una era una molt bona, que sabia escoltar els nostres sentiments i sabia escoltar els nostres pensaments, tot i que tenia aquella veu que feia por. Jo penso que m'hi sembla una mica amb això de la veu, no, Cabré, no? Però potser ho he après d'ell. Però tenia aquella facilitat de saber-nos escoltar els sentiments i els pensaments. Per això Sant Miquel, l'església de Sant Miquel, era la casa de Déu i la cara dels homes i dones que creiem en Déu i que volíem canviar el món. I això també ho vam tenir per ell, per al Salvador Cabré. El Salvador, amb tot aquest moviment associatiu que ell va potenciar, estava sempre molt ben acompanyat. I no pas per nosaltres, que també, sinó per altres companys que els que vivim a l'exili, els que vivim a l'exili barceloní, ens en recordem molt sovint, no? El Jaume Patrici seguirà aixecant el fatxó que està de civil avui per aquí, no? El Pepe, que ja està al cel, o allà on sigui, Eloi, no ho sé, en algun sitio s'encuentren, segur. El Catà, el tenim aquí. I
el Lluís Hernández, que avui tampoc està amb vosaltres. Eren la nostra cúria, petita, però bonica, entregada, i jo penso que estaran tots força contents avui, perquè els funerals i aquestes celebracions per mi tenen un punt que no m'agrada gaire a vegades, és que són tristos. I el Catà, el Salvador, era quelcom més lluny de la tristesa, quelcom més lluny de la llàgrima, era quelcom més lluny de la desesperança. Per tant, jo voldria que avui no estiguessin tristos. Jo no sé on és, jo penso que està al cel. Més com a pensar que està al cel. Però voldria que penséssim que allà on estigui està content, ha fet la feina feta. Tenia ofici i ha fet la feina ben feta. Perquè jo penso que els capellans, tots vosaltres, també ets jove, però sempre tenen el que sempre m'he en diuen tenen cuello, vol dir que tenen enxufe. Això està més a prop de nostre senyor els ajuda moltíssim, més que nosaltres, sembla ser que pequen menys que nosaltres, però per arribar a ser un bon capellà s'ha de ser primer una molt bona persona i voler ser bona persona, perquè no tenen cula. Ja ho diu el pare nostre, no ens deixis caure la tentació, de tentació en tenim, però no ens deixeu caure la tentació. Per tant, s'ha de voler ser bo. I el Salvador volia ser bo. Per tant, va fer la feina. I a més va fer una cosa que li estaré eternament agraïda. Ens va fer una mica més bons a tots nosaltres i a totes nosaltres. Simplement perquè era un benaventurat. I jo penso que nosaltres hauríem d'intentar ser una mica benaventurat com era. Salvador Cabré lo conocí con apenas 7 años en el año 66 a través de mi padre, que fue un íntimo amigo suyo. Cuando Singerlín carecía de todos los servicios más elementales como la sanidad, la educación, el asfaltado, el alumbrado de las calles y un largo etcétera. Una persona comprometida con su barrio de Singerlín. En la época donde más desigualdades sociales existían y solidaria con las clases más vulnerables que sufrían las desigualdades sociales de esa sociedad que nos tocó vivir durante la dictadura y a lo largo de la llamada transición democrática. Seguramente que allí donde esté se reencontrará con viejos amigos que le recibirán con los brazos abiertos. Muchas gracias. Mándale la oportunidad de ahí cuatro cosas. De Salvador Cabré podría decir muchas cosas, y todas buenas, por cierto. Pero el recuerdo que ha llegado con más fuerza hoy a mi cabeza y sobre todo a mi corazón ha sido el momento en que lo conocimos. Y fue en el año 63 cuando con mi familia llegamos al barrio de Singerlín y como todos los inmigrantes pues nos sentíamos vulnerables, un poco perdidos, inseguros. Y Cabré se presentó en nuestra casa con un gesto así de sencillo, nos dio la bienvenida al barrio, se sentó con nosotros en nuestra casa, nos invitó a mis hermanas y a mí a unirnos al proyecto del Centro Social de Singerlín, que resultó ser un nuevo lugar de acogida, de integración, de solidaridad, de amistad, de diversión. Y yo lo recuerdo como un hecho que realmente cambió nuestras vidas. Por lo tanto, siempre voy a recordar con muchísimo cariño a Salvador Cabré, que más tarde, sus múltiples gestos, tan pequeños y grandes al mismo tiempo, por los años 70, con su sueldo, pagó el alquiler del local que ocupamos la Asociación de Donas de Singerlín. Y esto pues serían algunas de las muchísimas cosas que ha hecho Cabré. Gracias, Cabré. Siempre te voy a recordar con muchísimo cariño. Sergi París escribió hace unos años: vais a ver de morir para saber si me estimaba. Este no es tu caso, Cabré, porque a lo largo de tu vida te han entregado muchos premios, te han hecho muchos reconocimientos públicos, por tanto tú ya sabías que te querían. Y sobre todo, además, tú sabías que te queríamos los jóvenes de Singerlín. Tus jóvenes, ¿sabes? Tus jóvenes. Te queríamos y te respetábamos, porque en ti y en el centro social encontramos una isla de libertad en la
sido un ejemplo para todos nosotros de persona comprometida en la recuperación de la libertad y la lengua de este país. Gracias por tu inquebrantable compromiso con los más débiles. Gracias por tu amor a Santa Coloma y a su gente. Cabré, siempre estarás entre nosotros. El nostre Salvador. Salvador ens has deixat, Déu t'ha cridat, t'ha volgut al seu costat. Voldria retre't un petit homenatge a aquesta gran persona que has estat. Com es va expressar davant la teva última estada, trobarem a faltar el teu somriure, com això ho diu la vall del riu Vermell. Vares néixer a Montroi del Camp, però la teva vida ha estat aquí i has deixat una petjada molt profunda a la nostra estimada Santa Coloma, tant des del punt de vista humà com eclesiàstic. No crec necessari fer una biografia de la teva vida, ja que els premis que t'han estat concedits parlen per si sols. Crec que queda reflectit el reconeixement de la nostra ciutat amb la biblioteca que per sempre portarà el teu nom a la barriada de Sant Carlí. Biblioteca Salvador Cabré, no mereixies menys. Vull ressaltar el teu esperit català tant en la defensa i proselitisme de la nostra llengua durant el franquisme com actualment, fins que la salut t'ho ha permès. Potser estic equivocat, però quan vas ser rector d'Argentona, en un parell d'ocasions et van visitar amb l'Helena i et trobaren una mica desplaçat, com si enyoressis l'hàbitat de la teva infantesa. Em digueren que vas passar una depressió. El fet és que quan retornades a la nostra parròquia, fou com si t'haguessin tret 10 anys de sobre. El que sempre he mirat de tu, Salvador, ha estat la teva memòria. Eres capaç de recitar poemes d'en Maragall, Sagarra i altres tot una nit. T'he admirat sempre aquesta teva qualitat i no cal dir la teva veu única. Els últims anys, quan ja estaves a la residència, el fet de venir a dir missa el diumenge, ja sigui a la parròquia gran o com a Cingarlín, t'omplia de joia i per tu era mitja vida, i la meva joia era poder anar a buscar-te i donar-te aquesta satisfacció. El favor era mutu. No voldria acabar aquest modest homenatge sense afegir-hi que segurament a hores d'ara estàs al costat del Ser Suprem recitant-li la vaca cega d'en Sagarra. Adéu, Salvador. Passa sovint que els homenatges a les persones es fan quan ens deixen i ja no els poden sentir. Per sort, el Salvador Cabré ha tingut molts homenatges en vida de la gent que se l'ha estimat i que ha treballat amb ell des de molts vessants. El de l'amistat, el religiós, el polític, el cultural. I aquí és l'aspecte cultural on Santa Coloma va tenir la gran sort de tenir uns quants salvadors. I sense por d'equivocar-nos, podem dir que la seva feina va ser fonamental perquè la nostra ciutat no es perdessin els morts. El Salvador va engegar una gegantina tasca a la ciutat, salvar-nos els morts. I no només salvar-nos, sinó donar-nos a conèixer a gent arreu d'Espanya primer i ara ja arreu del món. A finals dels anys 70, a principis dels 80, va plegar una colla de joves entusiastes, i no tan joves, per fer els cursos de català per adults, a diferents entitats, casals, associacions de veïns, parròquies, escoles. Mestres com l'Escudero, el Josep Catà, l'Enric Hurtado, la Marta Llibardó, l'Emma Viaplana, l'Anna Pedrola, Joan Pérez, el Jordi García, la Carme Jiménez, l'Albert Favà, la Mercè Carbonell, la Susana Navarro o jo mateix, van passar d'una manera o d'una altra pel seu mestratge. Aquell va ser l'embrió del Centre de Normalització Lingüística a l'Ebre, en nom del qual us parlo. El Centre de Normalització Lingüística a l'Ebre, el 2004, va voler reconèixer la seva trajectòria en defensa del català i va crear el Premi Salvador Cabré. Aquest premi fa un reconeixement a les persones, entitats, establiments, empreses o col·lectius que han contribuït a impulsar la llengua catalana a Santa Coloma. I ja en portem 5 edicions. Sabem que li feia molta il·lusió que un premi al reconeixement de l'impuls de la nostra llengua trobés el seu nom. Per nosaltres és un honor i un goig pensar que, com ell ens va ensenyar, continuem avançant en la normalització del català a la nostra ciutat. Gràcies, Salvador, i bon viatge. Jo sóc l'única representant que està aquí de la parròquia de Sant Ignasi de Loyola, que em sembla que abans no l'anomenada, i ha estat molts anys de vicari. Un bon vicari, bon tothom, feia moltes coses, preparava xerrades, era bo amb totes les persones, grans, joves, tenia una paciència enorme, que
cariñoso y sabía escuchar, que es muy interesante saber escuchar y donar buen ejemplo de todo. Él cuando estaba a las hermanitas de los pobres venía, a vegades nos confonía y a vegades no, pero siempre se ha estimado mucho y nosotros el portamos al nuestro cor. Ahora le farem una misa, pero encara no sabemos quién día, si no, os lo diría a vosotros. Salvador, ya sabes que te estimé y te portem al cor. Gracias. Yo vinc com a treballador de la Biblioteca de Sant Jordi, Salvador Cabré, y os parlaré de la experiencia que he tingut des que es va inaugurar la biblioteca amb en Salvador Cabré. I realment ha estat una experiència molt, molt gratificant, perquè sempre que venia, encara que a vegades hi havia la biblioteca que estava una mica mig buida, l'omplia això. Ell i els seus amics, quan entraven a la biblioteca, deies que ara sent el Salvador, havíem de fer de guia. Llavors el portàvem i feia una volta per tota la biblioteca, sortíem una miqueta al pati, veiem un mapraner, i ell anava observant un mapraner d'una estada... Anava observant l'evolució del mapraner, de la magrana, i mira, la magrana està més gran. Anàvem tota la volta a la biblioteca i agradava molt anar a la secció infantil i sobretot a la part on hi havia els nens més petits, a la peixera. Allà s'ho passava la mar de bé. En Salvador era una persona molt humana, molt humana. Jo els records que tinc són molt vius i és com si el tinguéssim aquí, ara mateix. En Salvador, a més, era una persona, com us ho diria, tenia una gràcia especial. Quan podia, llegia, no llegia, no, se'l sabia de memòria la vaca seva i la d'ella, escolta'm, d'una carretada. Un dia el vaig mig enganyar, el vaig portar a la sala del cinema, a la sala Salvador Cabré, i el vam gravar dient l'O de Barcelona. Ho va fer magníficament bé. És tot un document. Salvador Cabré. Què més puc dir? No sé, puc dir una cosa més. Puc dir que sempre que portava a donar la volta per la biblioteca, venia la gent del carrer, la gent humil, i se li acostava i l'abraçava. Ese és mossèn Cabré. Mossèn Cabré, un abrazo, venga. I realment això ho té. L'any 2006, el cardenal de Barcelona em va nomenar president de la Fundació d'Escoles Parroquials i l'endemà em va trucar en Salvador Cabré. I em va dir, escolta, hi ha una guarderia, una llar d'infants, que jo vaig fundar als anys 60 i que t'encarrego, si et plau, que te l'estimis molt i que vellis per aquesta guarderia. Ho vaig fer, ho he fet tant com he pogut, i la veritat és que la directora que corre per aquí, la Judit Blasco i algun mestre més, doncs, i que m'hauria agradat que haguéssim parlat ells, perquè ells sí que han estat aquí encarnats al barri, no té tant sentit que ho faci jo, però ho faig una mica en nom d'ells. Ell recordava encara moltíssim, en un moment en què havia hagut de fer l'església tantes feines de suplència, i una de les feines que va fer va ser veure que faltava Sant-Gerlín una guarderia, i ell la va tirar endavant. En Salvador ha mort, en Salvador pels creients viu, però en Salvador, justament aquest any de la seva mort, la guarderia Sant Miquel tancarà les portes, però trencarà les portes per anar a més, perquè l'Ajuntament de Santa Coloma obrirà la llar d'infants Les Oliveres, i allà hi haurà els mestres, i allà hi haurà l'esperit d'en Salvador Cabré. Gràcies, Salvador. Bona tarda a tots i a totes. A mi em toca parlar en nom de la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, des de la seva institució, des de l'Ajuntament, i sentia a tots vosaltres com li feia un homenatge amb els records que teniu del Salvador, de mossèn Cabré, i realment crec que ell va aconseguir, i amb tots els que avui estem aquí i els que m'he trobat gent ara per Santa Coloma, quan venia cap a l'església, els he dit que venia a retre-li homenatge aquesta tarda amb mossèn Cabré, tots deien, era una molt bona persona. I això és el que s'ha recollit en cadascú dels vostres parlaments. Va omplir de sentit la paraula fer, posant-la al costat de la gent amb la seva feina, amb la seva tasca diària, un
humil treballant al servei del seu poble, Santa Coloma de Gramenet i de la resta de parròquies on va estar, segur que també va fer una molt bona tasca al servei dels veïns i veïnes. Amb la llar d'infants, amb tota la feina que feia amb les persones senzilles, ajudar-les a tirar endavant, i això és el que va donar sentit a la paraula fer, a la seva tasca i al seu dia a dia. I ho va compartir amb totes aquelles persones que vam tenir l'oportunitat de créixer al seu costat i aprendre. Per això ell ara mateix no se'n va, sinó que roman amb tots vosaltres i amb tots nosaltres, i la seva feina de continuar, la seva bona feina al servei de la seva comunitat, de la seva gent i de l'estima que va transmetre a tots, és el que ha de continuar ben viu en el nostre dia a dia, en moments com els actuals, que són difícils, i hem de mantenir ben viva la seva memòria, aportant el nostre granet de sorra a millorar la vida de tota la gent que tenim al nostre costat. La biblioteca porta el seu nom, i quin millor espai que pugui portar el seu nom que una biblioteca, que és un espai de cultura, d'aprenentatge, de trobada, i per tant, entre tots i totes serem capaços de mantenir ben viva la memòria d'en Salvador Cabré amb les nostres obres, en el nostre dia a dia i amb la nostra feina, i amb l'estima que ens hem de retre tots nosaltres, envers nosaltres, envers la ciutat i envers la seva memòria. Totes aquestes intervencions volien ser un poc més, perquè era un home que estava en tantes i tantes coses. Per exemple, us recordeu de la revista El Poble? En un moment determinat, a partir del que es va dir edició Teresa Quintana, que per cert, Teresa Quintana era una d'aquestes persones que es va volcar totalment, com ho ha fet ara aquests últims anys, la Pilar que tenim aquí, amb l'entrega i servei d'en Salvador. En record d'ella, va fundar una editorial que en aquell moment que hi havia un buit i que era totalment necessari, doncs es va crear aquella revista, la Revista del Poble. Després va continuar amb unes edicions que van durar fins que van durar. I així fins i tantes coses. Però hi ha una cosa que no es va copiar. Si el Salvador està present en tots, a part de ser el gran sacerdot, era el gran rapsode. Era el poeta, no era poeta, era el que donava vida a la poesia. En sabia molt. Parlant amb algun professional de teatre, deia quina qualitat que té, és un gran rapsode. Però era un rapsode, ell vivia amb la poesia i la volia homenar a tothom i volia invitar que hi entressin i que veiessin tota la dimensió humana, espiritual, de lluita que hi havia. Mireu, me'n recordo perfectament que quan va enterrar la seva estimada mare, doncs Carme, que en la inauguració de la biblioteca doncs, va recordar com la seva mare, tots els mestres i tal, en un moment de posar-la en el nínxol, va resar el Pare Nostre. I després doncs, va recitar el cant espiritual de Maragall. Maragall era el seu gran poeta i el cant espiritual, una de les meves poesies. Jo ara intentaria, ni molt menys amb la seva força ni amb la seva intensitat, però intentarem llegir en homenatge, en record d'en Salvador. Si el món ja està fent el Senyor, si es mira amb la veu vostra a dintre de l'ull nostre, què més ens podeu donar en una altra vida? Per això estic tan gelós dels ulls i el rostre i el cos que m'heu donat, Senyor, i el cor que s'hi vol sempre. I temo tant la mort. En quins altres sentits em fareu veure aquest seu blau damunt de les muntanyes, el mar immens, el sol que per tot brilla? Déu-me, deu-me amb aquests sentits l'eterna pau i no voldré més cel que aquest seu blau. Aquell que en cap moment li digué atura't, sinó el mateix que li digué la mort. Jo no ho entenc, Senyor. Jo que voldria aturar tants moments de la meva vida per fer-los eterns a dintre del meu cor. O és que aquest fer etern és ja la mort? Més, llavors la vida que seria? Fora l'ombra només del temps que passa, l'il·lusió del lluny i de la prop, el conte del poc, molt o massa enganyador, perquè ja tot ho és tot. Tant se va. Aquest món
sia com sia, tan divers, tan extens, tan temporal, aquesta terra, tot el que s'hi cria, és ma pàtria, senyor. I no podria ser també una pàtria celestial? Home sóc, i és humana la mesura per tot com puc creure i esperar. Si ma fe i esperança aquí s'atura, me'n fareu una cúpula més enllà. Més enllà veig el cel, les estrelles, i encara aquí voldria ser jo. Si heu fet les coses, per uns ulls tan belles. Si heu fet uns ulls i m'ha sentit per elles, per què cocals, cercant un altre cop? Si per mi, com aquest, no n'hi haurà cap, ja sé que sou senyor. Però on sou? Qui ho sap? Tot el que veig, se vos assembla a mi. Deixeu-me creure, doncs, que sou aquí. I quan vingui aquella hora de temença en què s'acuquin aquests ulls humans, obriu-me, senyor, uns altres més grans per contemplar la vostra fase eterna. Sí a la mort, una major naixença.